Aquesta setmana entrevistam a Josep Boades, pare jesuïta i conciliari de la superregió d'Espanya dels equips de la Mare de Déu. Recentment ha estat a Menorca per a participar a la jornada d'inici de curs dels equips de la Mare de Déu de la nostra diòcesi. Bon dia, Josep, i benvingut. Bon dia, moltíssimes gràcies per aquesta entrevista. Gràcies per estar aquí amb tots nosaltres. A la trobada va oferir una xerrada sobre els reptes i els desafiaments de les migracions en clau catòlica. Li volíem demanar en aquest sentit quina és l'actitud que hem de tenir els cristians davant la immigració. Hospitalitat. Això és claríssim. Quan llegim l'Escriptura, trobam que aquesta hospitalitat d'en Abraham, en aquests viatgers que eren tres àngels, figura de la Trinitat, el que ens diu és que quan rebem qui sigui, rebem el mateix Senyor. I això ens ho recorda l'autor de la carta als Hebreus. Ara bé, també el que veiem a tota l'Escriptura és com una tensió entre dos sentiments o dos pols que estan com a una posició. És, per un costat, un cert tancament per preservar una identitat religiosa, comunitari, i una apertura en aquesta acollida, l'hospitalitat. Què passa? Que aquesta tensió no la podem deixar a banda. I el que sí podem trobar a l'Evangeli és com el bon Jesús, a un moment en què va sortir de la terra d'Israel, va anar a la terra de Tira i de Sidó, avui en dia en el Líban, i una dona cananea, no jueva, li va demanar que curés sa filla. Ell, en el començament, se tancava com que dir però jo estic enviat a les ovelles perdudes d'Israel. En canvi, aquesta insistència d'aquella dona li va fer descobrir una fe que va dir no, jo estic obert, jo he de curar, jo he d'acollir. Clar, sempre que tinguem aquesta tensió entre tancar-nos perquè volem preservar una cultura o un ambient o una societat catòlica, democràtica, amb igualtat, amb solidaritat, i tenim por que gent de fora que enviï això, hem de dir, bé, hi ha coses que preservar, però a la vegada sempre estem cridats en aquesta hospitalitat. I quina és la seva missió en el camp de les migracions? Fa 30 anys que la Companyia de Jesús me va enviar en aquest camp de les migracions, i dins d'aquest camp vaig descobrir una vocació particular en el diàleg interreligiós, sobretot amb musulmans, però no únicament. Ara, d'ençà fa 7 anys, som a Sevilla, a una associació petita, l'associació Claver, així anomenada per Sant Pere Claver, un sant jesuïta català, però que va estudiar 2 anys a Montitxon, Mallorca, i que després va ser esclau dels esclaus a Cartagena d'Índies, el que avui en dia és Colòmbia. A Claver, què feim? Molt d'acompanyament i formació de dirigents associatius migrants, i ara diumenge celebrarem la festa del Senyor de los Milagros amb els peruans, és el patró del Perú. Tenim una feina molt bona en dones que quan comencen a fer feina normalment és el que serien tasques o servicis a la llar, però també cura de persones grans o de nins, però que també les ajudam a formar-se i les orientem laboralment per anar creixent professionalment. Hi ha també visita de persones internades en els centres d'internament estrangers, i nosaltres anant concretament a Algesires, però jo estic en contacte amb els que entren a tots, perquè cada any traiem un informe que s'ha convertit en l'informe de referència a Espanya, i també coordin dins els servicis jesuïta migrants, ja no únicament Claver, sinó en el conjunt d'Espanya, el que seria l'equip de frontera sud. Durant 6 anys hem tingut una oficina a Melilla, ara estem molt més volcats cap a la ruta canària i molt en contacte amb les dues diòcesis de Canàries, ECA Social, que és una fundació promoguda per la companyia, en Càritas en el Marroc, per l'atenció en els que estan de pas i en els que arriben a Canàries. I en aquesta missió que, com ha comentat, ja porta 30 anys, no? Què és el que li ha fet créixer i el que li ha marcat més? Una cosa que m'entusiasma, veure la trajectòria de persones que he vist o a la frontera, a Melilla, o en els centres d'internament, que he vist molt malament, i quan ja les veig
ben establertes a Espanya, amb una feina i una feina bona, amb una família, amb un compromís ciutadà. Això m'omple de goig. Que me mata per de dins quan estic amb persones en aquests moments de creuar una frontera o quan han patit tantíssim travessant Àfrica o quan són objectes d'explotació. Això sí, me mata per de dins, però a la vegada he d'exercitar aquesta esperança perquè entre elles n'hi ha que surten endavant i surten endavant estupendament. I també amb aquesta vocació de diàleg interreligiós he viscut moments molt, molt fondos amb musulmans, amb jueus, amb bahai, amb gent que professa altres religions. I de vegades el que hem sentit com a vincles de comunió han estat fortíssims. Així que sempre estic en clau d'esperança, tot i que molt en contacte amb el sofriment més fort. I ja passant a xerrar més directament dels equips de la Mare de Déu, Josep, en què es caracteritza l'espiritualitat d'aquest moviment conjugal i familiar? És una passada, perquè és tenir cura de la vida espiritual no únicament com a individu, sinó com a matrimoni, com a espòs i esposa, i poder sentir la paraula de Déu personalment, però també com a matrimoni, poder pregar personalment, però també com a matrimoni, entre dos, i en la família, poder tenir un temps de comunicació de qualitat en presència del Senyor. Això és increïble. És una disciplina que costa, perquè tota relació humana costa i la relació matrimonial costa més, perquè és per tota la vida i cada dia. Però quan se viu en presència de Déu aquesta relació, treu una potencialitat increïble. I això, compartir-ho amb persones que viuen relacions equivalents a la del matrimoni cristià, això també val la pena. No és una espiritualitat que quedi únicament dins la relació conjugal i familiar o en la relació amb altres matrimonis dels equips, sinó que de qualque manera vol il·luminar i vol portar un poc d'esperit a persones que viuen relacions afectives semblants. Però clar, això sí, fora dels equips de la Mare de Déu. I en aquest sentit, per què animaria els matrimonis a participar de les activitats que organitzen els equips de la Mare de Déu a cada diòcesi, en aquest sentit, no? A la diòcesi de Menorca, per què animaria, a participar-hi? Molt clar, perquè si parlem d'una espiritualitat que és personal, que és conjugal i que és familiar, aquesta espiritualitat queda nodrida dins la vida de l'equip, i l'equip són normalment 5 matrimonis, 6, 4, però diguem 5 matrimonis, i un capellà conciliari. La vida de l'equip el que fa és unir 2 sacraments, el sagrament del matrimoni i el sagrament de l'ordre sacerdotal. I hi ha, diguem, com una unió mística d'aquests 2 sacraments que fa créixer. De la mateixa manera que l'Eucaristia és també clau per poder créixer com a matrimoni. Ara, si mos quedem dins un equip petit, això podem dir que estem molt ben acornortats, que mos estimem molt, però si mos estimem molt podem tenir el risc de no créixer, d'aturar el nostre creixement. Participar a trobades, a reunions, a formació, a recessos, amb altres matrimonis dels equips, eixampla. I també fa viure una dimensió de la comunió eclesial que és importantíssima, perquè els equips no tenen sentit en ells mateixos, tenen sentit com a manera de créixer l'espiritualitat cristiana i de créixer dins l'inserció en les coses eclesials. Per això és tan important que membres dels equips participin a la vida parroquial, a la vida diocesana, a la vida d'altres moviments que no són familiars, i per això també quan tindrem una trobada mundial a Torí juliol del 24, animant molt a participar-hi perquè és viure aquesta comunió universal. Ara, el mes de maig, el papa Francesc rebrà l'equip responsable internacional i comunicarà el seu missatge amb unes línies per avançar com a equips de la Mare de Déu en el servici, diguem, de l'Església Universal. Això és importantíssim. Així que tenim 2 moviments, cap endins, com a matrimoni i dins equip, i cap a de fora sempre, a través del moviment de l'Església local i de l'Església Universal. I moltes gràcies, Josep, per compartir aquesta estona de reflexió amb tots nosaltres i per la seva missió, tant dins dels equips de la Mare de Déu a nivell nacional com en el camp de les migracions, també tan important. Molt agraït de Bellnou per aquesta entrevista, ha estat un plaer. Gràcies, bon dia.